Qüestió de salut, un podcast que no mata. Doncs benvinguts al Qüestió de Salut, un podcast del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona on resoldrem els dubtes que ens fa arribar a la població a través de les xarxes socials. En aquest episodi hem agrupat tot un seguit de dubtes relacionats amb l'alcohol i hem convidat a una infermera experta en malalties hepàtiques, és a dir, malalties del fetge, que és la Eva Román. Benvinguda. Moltes gràcies, bona tarda. Bona tarda, Eva. I tot seguit posarem les preguntes, a veure si la Eva ens pot il·luminar i... A veure, si podem posar una mica de llum a la foscor. Exacte. Doncs som-hi amb la primera pregunta? Perfecte. Endavant. ¿Es mejor tomar las bebidas fermentadas o destiladas? Aquesta és una bona pregunta. Primer perquè la gent té la consciència de que al ser una beguda fermentada, la beguda fermentada perquè tothom entengui què és, són aquelles begudes, no? com el vi, no? Que agafem el sucre d'uns fruits per fer aquestes begudes, no? Com el vi, la cervesa, el cava, aquestes begudes són fermentades i tenen un contingut d'alcohol menor, no? Una graduació menor d'un 5 a un 15%. En canvi, les begudes destil·lades són begudes que surten a partir de les begudes fermentades, que pateixen un procés de destil·lació, per dir-ho d'alguna manera, i tenen una graduació d'alcohol més alta, no? Que arriba fins als 45 graus. Llavors, les persones tenim la idea de que una beguda fermentada, com que és una beguda que té menys graduació, doncs és menys perjudicial. Però, clar, si una persona es beu una cervesa, no? Que ja té un 4 graus d'alcohol o 5, depenent de la cervesa, però et prens una altra i una altra, no? Aquesta concentració d'alcohol a la sang va pujant, no? Per tant, no és ni millor ni pitjor, és igual de malament, no? Prendre tant la fermentada com la destil·lada, però està clar que la destil·lada té moltíssima més graduació d'alcohol. Doncs perfecte, jo crec que ha quedat superentenedor i si et sembla passem a la següent pregunta. Perfecte, endavant. Vinga. Hola, bon dia. A mi m'agradaria saber quins són els efectes a curt termini del consum excessiu d'alcohol al cos. A veure, efectes a curt termini. Una persona quan beu, no, fins al grau d'intoxicar-se, això el pot portar a un coma etílic i aquest coma etílic és una situació molt greu que inclús et pot portar a la mort. D'altra banda, sent aquesta una situació molt extrema, tenim efectes a curt termini com podrien ser el fet de la conducció, no? Quan una persona beu, l'alcohol et dona una falsa sensació de seguretat. Sembla que tot ho domines, que no agafes el cotxe, no, jo vaig bé, no, jo controlo, i realment no és així, perquè l'alcohol produeix, desinhibeix i a més produeix, treu una mica els reflexes i llavors aquella persona pot estar més exposada a tenir un accident de tràfic, no? Hi ha un estudi que es va fer ara fa 2 o 3 anys que deia que els estudiants els joves entre els 14 i 18 anys reconeixien que havien agafat un cotxe després d'haver consumit alcohol. Llavors, i les persones, a més, que no només aquests, sinó els copilotos, els que van de copiloto, també estan patint conseqüències i això afecta no només a ells, sinó a terceres persones. I d'altra banda, també el fet de consumir alcohol al curt plaç, com que estàs desinhibit, a vegades pot influenciar amb trastorns de la conducta, no? Que poden portar a baralles, a discussions, a disputes o inclús a relacions sexuals de risc, no? Embarassos no desitjats com a conseqüència d'aquest consum. Sí, és veritat que el tema dels comes etílics pot ser que sigui un problema en auge, que diuen. És a dir, això la veritat a nivell és que sí. De percepció de carrer és... Clar, la veritat és que sí, i a més... un coma etílic. Sí, és així, Montse, i a més ara també estem veient els caps de setmana aquest consum que diem en atracón. En anglès s'utilitza un terme del binge drinking, i que és el que això, no? Com deia, consumir de forma compulsiva. I 5-6 begudes alcohòliques en menys de 2 hores, en un espai de temps molt curt. I llavors això pot portar a unes intoxicacions molt greus, no? Com dèiem abans, a comes etílics entre aquests joves. I no només els joves, sinó persones que tenen aquestes conductes de risc. I
què significa un coma etílic? Bé, doncs un coma etílic implica un ingrés, trucar a un servei d'emergències, que tu com a especialista en emergències t'ho deus haver trobat també, no? Que et portin a un hospital, els amics, normalment són els amics, els que porten aquella persona a l'hospital, i un coma etílic, clar, has de posar... No tenim cap antídot, perquè si ja fa més de 3-4 hores aquell alcohol ja està més que circulant per la sang, per tant no tenim cap cosa per revertir, no? Aquesta intoxicació i com diem, pot provocar una situació inclús de mort amb aquests pacients, no? Una crisi hipertensiva que provoqui la mort d'aquestes persones. Molt bé, molt interessant, molt gràfic, perquè és una cosa que sí que no som conscients, no? Que no li donem importància, o inclús a vegades... Sovint amaguem, no? Sí, no truquis als pares, ja vindrà l'ambulància. No truquis, exacte. O inclús, mira, va agafar una borratxera, no? Que inclús la vam tenir que portar a l'hospital, i això és molt més greu del que ens pensem, no? Aquestes persones, per la seva joventut o perquè són persones habitualment sanes, acostumen a sortir-se'n endavant, però a vegades tenim casos que no. Clar, més enllà del tema de la saturació de les urgències, de la mobilització de recursos, no? Com les ambulàncies, etc. Per coses que ja són estan tensionades de totalment manera prevenibles, no? O sigui, això es podria prevenir, no?, que passés això. Bé, doncs aquí estem en el podcast resolent, a veure si conscienciem alguna persona a no consumir de manera compulsiva. Som-hi a la tercera pregunta? Anem. Hola, bon dia. Doncs a mi m'agradaria preguntar per què l'alcohol afecta més a les dones que als homes. Moltes gràcies. És cert, això? I tant que és cert, sí? i tant. El que passa és que mite. està mal entès, perquè a vegades tenim la idea, no?, de que l'alcohol als homes no els afecta tant perquè són més alts o més forts o més resistents o més corpulents, i això sí que té a veure, no? El greix corporal, el pes té a veure, no?, amb el consum d'alcohol. Però hi ha una part molt important que segurament molta gent desconeix, i és que l'alcohol, quan prenem l'alcohol on primer passa, on primer es metabolitza és al budell prim, i el budell prim, a part de quan arriba a l'estómac, arriba al budell prim, i llavors allà tenim uns enzims que ajuden a metabolitzar, no?, aquest alcohol, i les dones tenim menys quantitat d'un enzim en concret. I aquests això enzims són com per digerir, no? Metabolitzar vol dir com digerir Exacte, per digerir aquest alcohol, no? I les dones tenim menys d'uns d'aquests enzims. Llavors això fa que l'alcohol ens afecti més. Llavors, per una banda tenim això, que és una cosa que a nivell fisiològica, o sigui, que és així, però també el pes té a veure. De totes maneres, si bevéssim, 4 copes de vi, un home i una dona de la mateixa alçada i del mateix pes, la concentració en grams d'alcohol en el cos sempre seria més alta amb la dona, precisament perquè el dèficit d'aquest enzim, tot i que tenim el mateix pes, hem begut igual i tenim la mateixa alçada, ens afectaria més. O sigui, la dona estaria més exposada a intoxicar-se, a tenir una toxicitat hepàtica. Doncs bé, tu aquí, ja està resolt. Molt bé, molt ben explicat. Som-hi amb la quarta? Som-hi amb la quarta. Som-hi, va. Per què la cervesa ens fa anar tants cops al lavabo i en canvi alcohols destil·lats o ron o coses així no ens fa anar tants cops al lavabo? Aquesta també té el què. És molt interessant, sí. La cervesa, a més, té un doble mite, no? Per un cantó, que sí que és veritat que ens fan anar molt al lavabo perquè té aquest component, com si diguéssim, més diurètic, no? I també hi ha molta gent que diu ens treu la set. Sí. No és així, perquè la cervesa, què passa? Tenim la imatge, la cervesa fresqueta, te la beus, però clar, com que té aquest component diurètic, vas molt més al lavabo i això provoca un efecte de deshidratació. I al estar més deshidratats, més set tenim. Per tant, augmentem més el consum d'alcohol, no? Llavors, una altra cerveseta. Llavors entrem en aquest cercle viciós. Les altres begudes alcohòliques potser no tenen aquest component, no?, tan diurètic com la cervesa. Clar, si comences a augmentar la ingesta, no?, el consum d'aquesta cervesa, òbviament hauràs de necessitar més vegades anar al lavabo. Sí, així és. Doncs molt bé. A veure què ens han preguntat més.
Hola, bona tarda. La meva pregunta és, l'alcohol és una droga? Pues, la veritat és que, per començar, i rotund, l'alcohol és una droga. El que passa és que la gent no ho té assumit com a tal, no? L'alcohol és algo que ho tenim tan integrat, tan socialitzat, no? Quan es fa una festa, quan es fa, doncs jo què sé, un gran dinar, una celebració, l'alcohol sempre està present. Sí, I llavors, clar, així com el tabac, doncs sí que tenim més la idea, no? Mira, és addicte al tabac, amb l'addicció a l'alcohol, que hi és, no? Però no ho tenim tan integrat com si fos una droga, no? I realment és una droga, no? L'Organització Mundial de la Salut, quan defineix una droga, és aquella substància, no?, que crea una addicció i que canvia el comportament, que pot canviar el comportament de la persona a nivell d'emocions, a nivell de percepcions, de conducta. I si tu t'hi fixes amb l'alcohol, quan una persona consumeix alcohol, li pot canviar la conducta, la percepció, les emocions, no? Hi ha gent que li dona per plorar, hi ha gent que li dona per riure. Per tant, l'alcohol és una droga. I llavors això ho hem de tenir molt present. A més, tot i que la droga més consumida en el nostre entorn és el tabac, no? Segons dades oficials de salut, i després ve l'alcohol, la que més repercussió social té és l'alcohol, perquè l'alcohol no només afecta a l'individu, que fa un consum de risc, sinó tots els danys col·laterals que porta, no? Tot el que és problemes familiars, problemes de relacions socials, problemes laborals, no? De riscos, no? De riscos, com deien abans, del cotxe, no? Però a nivell inclús laboral, l'absentisme laboral, no? Una persona que ha sortit el dia anterior i s'ha intoxicat, doncs el dia següent potser truca a la feina perquè no pot anar. O el va i fa alguna barbaritat. Pues això mateix, no? I per tant, tornant a donar resposta, efectivament l'alcohol és una droga molt potent i que té molts efectes secundaris. ¿Realmente es malo mezclar alcohol con ibuprofeno u otros medicamentos? Sí, a veure, no és que sigui la resposta no és que sigui malo, no? Que sigui dolent, sinó que és desaconsellable prendre alcohol barrejat amb altres medicaments, sobretot amb aquells medicaments com els sedants, no? I més que res perquè si tu veus un alcohol, que l'alcohol ja per si és una droga, no? Que és una depressora del sistema nerviós central, o sigui, és a dir, et deprimeix el sistema nerviós central, et baixa els reflexes i te la prens amb un sedant que fa el mateix, estàs potenciant els efectes d'aquest fàrmac, no? Llavors, per tant, molt més riscos de tenir un accident de tràfic o de patir qualsevol tipus d'accident. D'altra banda, altres medicaments que la gent pensa que són més innocus, no? Com un paracetamol o un ibuprofeno, que està a l'abast de tothom i que és un medicament que tothom prenem, no? Quan tenim mal de cap o mal d'esquena, doncs també és desaconsellable, no? Perquè s'ha vist també que prendre l'alcohol amb aquests medicaments pot provocar més irritació gàstrica i més toxicitat hepàtica. Per tant, també és desaconsellable i, a més, és que no hi ha cap necessitat, no? De prendre medicaments amb l'alcohol. Si has de prendre perquè tens un mal de cap, sempre un got d'aigua, no? No és difícil, en principi, d'aconseguir, no? Clar, ara et trauré un mite que se sent, no?, pel carrer, que és abans d'anar a dormir, si vas molt begut, pren-te un ibuprofè i l'endemà no tindràs ressaca, no? Però segons el que comentes, això seria totalment desaconsellable. Totalment desaconsellable. En tot cas, fes-te un got d'aigua, però no et prenguis l'ibuprofè. A més, l'ibuprofè és un fàrmac que ja de per si irrita a l'estómac, i l'alcohol és un potent, no? Irritador, aquesta paraula gàstric, i per tant estem barrejant dues coses, o sigui que... Dos bombes. L'endemà tindrem mal de panxa tremendo. Exacte. Molt bé, doncs a veure què més sorgeix. Jo tinc una pregunta sobre la qualitat de l'alcohol. És cert això que diuen, que un bon vi és menys perjudicial que un vi de tetrabric? Bé, molt bé aquesta pregunta, perquè, clar, a vegades també sents comentaris, no, però aquest vi, és un bon vi, aquest senta bé, aquest és un bon vi. Probablement és cert amb el sentit de que un bon vi, potser, no t'irrita tant l'estómac, no senta malament amb el sentit de que no tens tan mal de cap, no? El dia quan diem esto és un vino peleón, no? Que potser al dia següent tens més cefalea o que et dona més mal de cap,
però la quantitat d'alcohol és la que és. Llavors, és desaconsellable tant un com l'altre. Una altra cosa és que aquell vi no et doni el que deia abans, no? Tant mal de cap o no t'irriti tant l'estómac, però perquè a nivell de graduació seria clar, equivalent. L'alcohol és el mateix, i una copa de vi són 10 grams d'alcohol i una copa de vi de tetrabric són 10 grams d'alcohol. Per tant... Clar, és que ens tenen una mica marejats amb això de les notícies, no? De que si un vi al dia amb un àpat no passa res, que si... Això és una altra cosa que també està en entredit, perquè fins fa poc tothom teníem al cap de que una copa de vi al dia és saludable. I això... Enforteix el cor. I això, és clar, beneficiós. No? Que és un potent vasodilatador, que ajuda a les venes, no? Que pel cor és saludable. Clar, primer de tot, hem de veure quin tipus de copa de vi, no? Si és així, si és un tamany molt més gran. I després, d'altra banda, que s'ha vist que això no és del tot cert, que el que és beneficiós de la copa de vi és els polifenols que porta el vi, però no per això ens hem de prendre una copa de vi. És millor que et mengis un grapat de raïm, que també porta polifenols, o que et mengis uns fruits vermells, que també porten polifenols. No per això t'has de prendre la copa de vi. O sigui, els polifenols estan presents en altres aliments que no són perjudicials, i no amb la copa de vi. Llavors això s'ha d'anar molt en compte quan donem aquests missatges a la població, perquè no és del tot cert el que una copa de vi sigui beneficiosa. Haurem de canviar la copa de vi pel suc de fruits vermells o... Això mateix. o un suc de raïm sense fermentar. Sí. Molt bé. Doncs que bé, Eva, ens has fet una explicació molt completa i molt entenedora sobre l'alcohol. Crec que és un tema que inquieta a moltes persones. Ens han arribat molts dubtes, inclús potser podem tornar-ne a convidar per resoldre tots els dubtes que ens estan arribant sobre l'alcohol. I res, només dir-vos que si teniu més dubtes en relació a la vostra salut ens els podeu fer arribar a través de les xarxes socials o per comentaris d'aquí del mateix YouTube. I res, fins la propera. Moltes gràcies, Montse. A tu, Eva, per venir aquí. Adéu-siau. Doncs fins aquí el podcast d'avui. Recordeu que ens podeu fer arribar els vostres dubtes sobre salut a les nostres xarxes socials, que trobareu detallades a la descripció del vídeo. Qüestió de salut, un podcast que no mata.